Benvinguts i benvingudes una vegada més a Farmacèutics TGN. Ja sabeu, aquest espai aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, l'espai per conèixer doncs, amb més detall el motiu de ser, la tasca i el dia a dia doncs, del sector farmacèutic i especialment doncs, envers la ciutadania. Avui volem tractar de dos temes en concret, el desabastament dels medicaments d'una banda i d'altra banda la recepta mèdica privada. Ho farem com sempre doncs, amb la companyia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, però avui també amb el Col·legi Oficial de Metges. Doncs falta del subministrament de medicaments. És un dels primers temes que volem tractar i avui doncs, saludem i hem convidat i tenim d'una banda doncs, el senyor Toni Veciana, que és el president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvingut, moltes Hola, gràcies molt bon per acompanyar-nos. I d'altra banda doncs, també tenim i ens acompanya el Sergi Boada, que és el president del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. Benvingut, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Si us sembla, doncs, comencem no? amb aquesta falta de desabastiment que a vegades, doncs, sobretot, ha generat certa alarma, especialment també ha sigut tractat en els darrers mesos els mesos de març i abril als mitjans de comunicació, senyor Veciana. Sí, és un problema real que tenim a Tarragona, a Catalunya, però que és un problema d'abast mundial. Per tant, a més, té múltiples causes i això vol dir que les solucions també són complexes. Però que és, el que cal dir és que en 9 de cada 10 casos el farmacèutic pot solucionar aquest problema a l'hora de dispensar el medicament, perquè sempre hi té una alternativa amb un medicament equivalent o bioequivalent, que en diem nosaltres. Quan això no ho podem solucionar des del taulell de la farmàcia, aleshores el que fem, des del Col·legi de Farmacèutics també tenim una eina digital que posa en contacte la farmàcia amb les farmàcies del seu entorn per a veure si alguna de les farmàcies de l'entorn té el medicament que s'està buscant. I aleshores s'envia a l'usuari o al pacient a buscar el tractament amb aquesta farmàcia. I quan això no es pot fer, doncs, perquè el problema és molt a nivell global, doncs, hi ha una altra solució que és el Ministeri de Sanitat importa, compra el medicament a l'estranger, l'importa i el distribueix als usuaris a través del servei de farmàcia dels hospitals de referència. Si tot això no funciona, és aleshores quan necessitem la comunicació amb el prescriptor, amb el metge, que és el que té que decidir si canvia la forma farmacèutica o bé el tipus de tractament. Per això sempre diem que la comunicació entre els diferents nivells assistencials és superimportant. I això, a dia d'avui, potser és una de les mancances que tenim. I hi ha un problema real de subministrament o no ens hem de preocupar tant? Hi ha un problema perquè a dia d'avui ja et dic que n'hi ha notificats un centenar, però que a la pràctica això no suposa un problema de salut pública, perquè en la majoria dels casos, en el 90% dels casos, es soluciona al mateix moment de la dispensació. Hi ha algun tipus de medicament concret que, doncs, ara deia que hi ha 100 casos en concrets, però no sé si hi ha algun que destaqui per sobre d'uns altres o que heu notat un repunt. Per exemple, a vegades són per augments en la demanda. Hi ha els tractaments, per exemple, per deixar de fumar, és un tractament que sempre els fumadors decideixen a començaments d'anys deixar de fumar i és quan augmenta la demanda. Aquest any, a més, el Sistema Nacional de Salut va incloure un medicament, el Todafitan, que és la fiticina, un nou tractament finançat per deixar de fumar al mes de febrer. Això va suposar encara un increment més elevat de la demanda i durant 2 o 3 mesos van tindre problemes de subministre amb aquest tractament per deixar de fumar. A dia d'avui això ja s'està normalitzant i pensem que de cara a l'estiu ja no hi haurà cap problema, però sí, són tractaments puntuals que fallen en moments determinats. Mm-hmm. Senyor Boada, quina és l'experiència en aquest cas en les consultes? No, jo voldria posar en valor la tasca dels farmacèutics i com bé ha dit Antoni, doncs en el gran percentatge aquest problema de desabastiment es soluciona pels farmacèutics. No? El que hauríem d'intentar evitar són aquests viatges de pacients entre farmacèutic i metge per canviar la prescripció, però com ha dit, aquesta casuística és la menor. No, no és algo que a nivell de consulta, per això que estem dient, perquè és que la majoria dels casos els farmacèutics ens ho solucionen, no és algo que a nivell de consulta mèdica ho veiem com a preocupant. No? El que sí que ha de quedar clar és que tota prescripció mèdica,
ha d'anar amb una recepta ben complimentada, i després suposo que això ho parlarem, per facilitar la feina del farmacèutic. Que a vegades també un problema pot ser també per això de que no tothom va adquirir els medicaments sempre en recepta. Hi ha alguns medicaments que no requereixen. Hi ha medicaments que no requereixen i són de venda lliure. Has d'acompanyar-ho d'un consell farmacèutic, evidentment, perquè no hi ha cap medicament que sigui innocuo. Tots tenen possibles efectes secundaris, però és el que deia el doctor Boada, que és molt important posar en valor la recepta, perquè això és una garantia per l'usuari de que el que s'està prenent és realment el que necessita, i a més durant un temps concret que dura el tractament i amb una posologia determinada, és a dir, amb uns intervals d'hores molt concrets que són els que pauta el metge, i això és el que recull la informació de la recepta. Una vegada ho hem comentat en alguns altres episodis, no? Com aquells medicaments que després ens sobren, els guardem perquè si els tornem a necessitar més endavant. Error. El medicament que sobra d'un tractament s'ha de portar al punt sigre perquè la farmàcia l'enviï a la de seva destrucció amb totes les garanties. No pots tindre amb una farmaciola restes de tractaments que t'han sobrat. Quin consell podríem donar, doncs, precisament a la nostra audiència en aquest sentit amb el consum dels medicaments per evitar aquests tipus de problemes? Doncs jo posar-los en valor, no? Tindre respecte, els medicaments tenen una funció molt important, però no se'n pot fer un mal ús ni abusar d'ells. Actualment tenim un problema al nostre estat, per exemple, amb l'ús dels antibiòtics, que hi ha una demanda per part dels usuaris exagerada de consum d'antibiòtics, que moltes vegades, ho saben millor els metges que ningú, no són necessaris, no? Per moltes patologies. Per tant, consumir medicaments quan ens ho recomana el nostre metge i per a dolències menors allò que et puguin recomanar a la teva, al teu farmacèutic de confiança, però no banalitzar el medicament. El medicament no és un consum, no és un retall normal, no? Té que anar pautat i ben protocolitzat. Al final és seguir les prescripcions mèdiques, no? Prescripcions mèdiques, repeteixo, que han de ser clares, concises, que el pacient se li ha d'informar, però que en tot cas té un segon punt d'informació i, com ha dit, un consell farmacèutic addicional per acabar de fer aquell compliment d'aquella pauta. Comentàvem abans, i ara que ho comentàvem, també la importància d'aquesta prescripció mèdica, no? Que volíem tractar també d'aquesta recepta mèdica privada. Abans que tot, si els sembla, aclarim-ho per als nostres oients. Què és exactament o a què estem referint quan parlem de recepta mèdica privada? Bueno, crec que el que on anem a parlar és de la recepta mèdica electrònica. Vale? Que sí que a l'àmbit d'aplicació pot ser la medicina d'exercici lliure o privada, perquè tothom que ens estigui escoltant i que hagi anat a un metge amb una consulta del sistema sanitari públic sap que les receptes els metges les prescriu ja en un format electrònic, no? Un format electrònic amb el qual tu amb la teva targeta sanitària a la farmàcia pots adquirir aquest medicament. Això no passa quan anem al metge en exercici lliure o al metge a la privada. Vale? El pacient en aquest cas rep normalment una recepta en format paper. Vale? I podem parlar de la recepta en format paper i el primer que faré serà autocrítica de les receptes en format paper, però és el que estem habituats fins ara. I això té una sèrie de problemes que també es podem comentar. El pas que estem intentant fer és canviar aquesta recepta en paper a una recepta electrònica. Vale? Que bàsicament el que ens facilita és la identificació inequívoca del metge i per tant evitar les falsificacions i després que aquelles instruccions que hem dit abans de prescripció de dosis queden perfectament aclarides, no? Tothom qui ha de fer autocrítica, doncs, no és cal veure a les xarxes socials d'exemples de receptes mèdiques en paper i amb una cal·ligrafia de metge, que assumim que nosaltres no escrivim bé, però clar, si tenim unes eines per evitar això, doncs les hem d'utilitzar. I en aquest cas, doncs, el Col·legi de Metges de Tarragona posa a disposició dels col·legiats aquesta plataforma de recepta electrònica, que el seu ús principal pot ser l'exercici lliure, però ojo, també pot ser per la prescripció, tot el que sigui la prescripció fora de l'àmbit del sistema sanitari públic. Autoprescripció, prescripció familiar, etcètera.
Com funcionen les farmàcies? No sé si ho han notat, que cada vegada hi ha més gent que ja ve directament amb la targeta en lloc de la recepta. Sí, és com deia el doctor Boada, és recent el desplegament de la recepta electrònica privada a Tarragona. Ha començat aquest any. Funciona, l'usuari pacient ve amb un paper, amb un codi QR, amb un codi data matrix, o pot ser també amb un format electrònic. Aleshores, a la farmàcia, amb l'escàner, llegim aquest codi de matrix que inclou tota la informació de la prescripció. Dades del metge, la prescripció, la posologia, dades del pacient... Per tant, aquí no hi ha cap error possible i un cop li dispensem el medicament, el bo que té aquest sistema és que desactivem la prescripció. És a dir, la recepta serveix per una dispensació una sola vegada. Perdó. Amb això, doncs, el que comentàvem, evitem un mal ús que se'n pugui fer de repetir tractaments o fins i tot derivar-ho per a fer un mal ús d'aquest medicament. Per tant, jo crec que igual que la recepta electrònica pública que va començar el 2009, portem gairebé doncs, 13-14 anys, i a més es va iniciar a la província de Tarragona en format pilot, a dia d'avui el 98% de les prescripcions públiques són amb recepta electrònica. Esperem que d'aquí uns anys també el percentatge de prescripcions de recepta privada siguin electròniques. Amb això, al final, el que guanyem és, sobretot, seguretat pel pacient. Una pregunta, precisament, com s'ha d'utilitzar correctament, però sembla que és bastant més fiable en aquest sentit, no? Doncs... Molt més. Del tot fiable. Sí, del tot. Evidentment, potser al començament tindrem els problemes tècnics del desplegament del projecte, però que en poc temps això no suposarà cap problema, com no ho ha suposat tampoc amb el sistema públic de salut. Ja per anar acabant, no sé si ens queda alguna altra cosa que vulguin destacar en aquest sentit, o que vulguin... Jo insistiria en la comunicació entre no sols entre la farmàcia comunitària i l'atenció primària, sinó a nivell assistencial, que els metges de primària poguessin contactar amb més facilitat amb els especialistes, amb l'equip d'infermeria. Si la comunicació fos àgil, que tècnicament jo crec que se podria fer, falta potser voluntat política a nivell d'institucions, molts dels problemes que comentàvem que tenim amb els usuaris, de fer-los anar de la farmàcia al centre d'atenció primària, molts d'aquests problemes els podríem solucionar. Sí, això és responsabilitat nostra, perquè al final el que hem de preservar és el ciutadà i evitar-li problemes. I aquí la responsabilitat és intentar, i de fet hi ha ara un bon projecte entre els dos col·legis per intentar millorar aquesta comunicació directa entre farmacèutic i metge. Al final el metge a la farmàcia hi té accés perquè ells estan molt accessibles, però el farmacèutic al metge pot tindre més dificultat, i el que estem treballant és precisament per facilitar aquest contacte del farmacèutic al metge, que podria estalviar molts dels problemes en el punt d'accés, no? I que el ciutadà estigui tranquil. És paradigmàtic que és un ciutadà, un usuari, a través de La meva salut, pot contactar amb el seu metge de capçalera, i en canvi un professional de la farmàcia comunitària no té aquesta via. Doncs, si més no, demanaríem que fos igual de senzill com ho és pels usuaris del sistema de salut. Al final, doncs, amb això hem de treballar i tenim aquest compromís. Aquest lligam, no? Ara anava a comentar, de fet, aprofitant que els dos col·legis tenen un podcast aquí a Radio Ciutat de Tarragona, precisament per arribar també a la ciutadania amb tots aquests aspectes, doncs la importància també d'aquesta coordinació conjunta. I a part acabar, quin missatge de resum, com sempre fem, quina conclusió final podríem donar als nostres seguidors del tema que avui hem volgut tractar? Quin és el consell que podríem aportar? Jo diria que tenim un bon sistema de salut, que la pandèmia ho ha posat de manifest, ha estat tensionat, ens falten molts recursos pressupostaris, tant a l'atenció primària com a la xarxa de farmàcies, però jo posaria en valor aquí el que ha comentat el Sergi, que la farmàcia comunitària és una xarxa molt distribuïda pel territori i amb una disponibilitat pels usuaris molt àmplia, no? Tenim horaris ampliats i som de fàcil accés. Per tant, aprofitem-ho com a societat, aquest recurs sanitari que tenim, i també en benefici de la salut dels ciutadans. Senyor Boada.
Jo, centrant-me, evidentment subscric el que ha dit el Toni, centrant-me en els dos temes d'avui, donar el missatge de que en la majoria dels casos els problemes de desabastiment els farmacèutics ens els solvetaran, tant en ciutadania com en metges, i després recomanar l'ús d'aquesta nova plataforma de la recepta electrònica privada. Aquí no tant vull fer un claim als ciutadans, sinó als propis metges. Costa molt que aquestes propostes arribin als col·legiats, i hem pogut donar aquest servei d'una forma gratuïta, un servei que té un cost i que no és baix, i que com a col·legi de metges donem aquest servei de forma gratuïta. Per tant, el missatge és, col·legiats, veniu al col·legi a buscar, a inscriure's en la recepta electrònica privada i utilitzeu. A vegades ens quedem arraigats, no, en els mètodes tradicionals de sempre, i no avancem. No? Molt bé, doncs moltes gràcies a Sergi Boada, el president del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, per haver-nos acompanyat, i també al senyor Toni Veciana, doncs, president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, per una vegada més haver donat tots aquests detalls. Moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres també, els de casa, moltes gràcies una vegada més per la vostra atenció aquí a Farmacèutics a TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Fins la propera.